És un honor, és un plaer i també és un repte per a la Societat Catalana d'Economia i per a les entitats que patrocinen el Premi Ferran Armengol i Tubau, doncs fer-ne el lliurament. És un honor perquè aquest és un premi, el Ferran Armengol i Tubau, que va ser instituït fa potser més de 40 anys, en memòria dels esposos Armengol Mir pels seus hereus. Es va crear una fundació, la Fundació Armengol Mir. Mir era el nom de l'esposa, el cognom de l'esposa del senyor Ferran Armengol i Tubau, i amb l'objectiu de promoure els treballs d'investigació en el camp de les assegurances. Molt concret, però és un camp que en l'economia també apreciem molt. Els que hem estudiat econòmica sabem que hi ha una branca de la ciència econòmica cap al final. A la meva època era només el cinquè curs, que es feia una especialització en assegurances, d'on després sortien els que podien accedir a ser actuaris d'assegurances. No tots, però almenys sortien especialitzats en el camp de les assegurances. I doncs és un honor que aquesta Societat Catalana d'Economia, que té com a objectiu el de promoure la recerca en el camp econòmic, en aquest cas fem un premi doncs, especial per la ciència en el camp de les assegurances. I dic des de l'any 70, més de segurament de l'any 74, perquè l'any 74 és quan es va concedir el primer premi Ferran Armengol i Tubau. Després n'hem donat 9 més i avui atorguem l'11è. O sigui que en portem uns quants. No s'atorga cada any, sinó en principi cada 3 anys, i per donar-lo, evidentment, no és la Societat Catalana d'Economia, que no té fons, recursos econòmics suficients, sinó que són altres entitats, però principalment la que ens ajuda més és la Mútua de Propietaris. La Mútua de Propietaris, avui representada pel seu director general, el senyor Christopher Bunzel, i també hi participa en el Consell de Col·legis de Mediadors d'Assegurances de Catalunya i el Col·legi d'Actuaris de Catalunya. Fins ara hem tingut l'avantatge, la sort, de que mai s'ha declarat desert. El podríem declarar desert si no hi hagués prou treballs, però us diré que també aquest any el jurat del premi ha tingut feina per decidir qui era el guardonat. Les obres presentades totes tenien força qualitat i doncs, vam haver de discutir doncs, moments bastant llargs per decidir qui era el que mereixia el premi. Bé, vostès no han vingut a escoltar-me a mi, han vingut a escoltar el premiat i després a celebrar-ho amb ell, i per això ara dono la paraula a la secretària del jurat, que és membre de la Junta de la Societat Catalana d'Economia, perquè ens llegeixi l'acte corresponent a les decisions del jurat. Gràcies, Àngels. Molt breu del que va ser l'acte del jurat. Ens vam reunir el dia 7 d'octubre tots els membres del jurat del Premi Ferran Armengol i Tubau d'Assegurances, el senyor Eduard Arruga com a president de la Societat Catalana d'Economia i president també del Premi, el senyor Humbert Sanz, la senyora Mercedes Ayuso, el senyor Jordi Parrilla, el senyor Josep Lluís Pérez, el senyor Joan Maria Chiol i jo mateixa, Àngels Roqueta, com a secretària del Premi. En primer lloc, el senyor Arruga va agrair a la Mútua de Propietaris i a la Fundació Ferran Armengol pel seu suport mantingut en aquest premi, i es va fer constar que la Societat Catalana d'Economia havia rebut 4 obres i que el comitè ad hoc les va seleccionar per tal que fossin remeses a tots els membres del jurat. Es va fer unes deliberacions tant per part del senyor Arruga com per part de la senyora Ayuso respecte a les obres presentades, i a continuació es va passar a la votació pel sistema establert a la convocatòria,
que era que cada una de les votacions el que es feia és eliminar una de les obres presentades, fins que en l'última ronda va quedar proclamada l'obra Noves mesures de risc, efectes de solvència de les companyies d'assegurances, del senyor Jaume Vallès Sampere, i va quedar proclamada aquesta obra especialment per presentar mesures de càlcul novedoses del capital allocation en solvència. És una monografia que presenta la teòrica de les mesures de risc, global R, i les situacions pràctiques, així com les aplicacions de l'àmbit assegurador. I sense res més respecte a lo que és l'acte del Premi del Jurat, passem en aquests moments a donar la veu en el premiat, el senyor Jaume Vallès, per tal que ens faci una dissertació sobre l'obra presentada. Distingits membres del jurat, distingit senyor director general de la Mútua de Propietaris i benvolguts amics. És un honor per mi rebre aquest guardó en la seva edició de 2014. Poc m'hagués pensat fa 3 anys, quan escoltava en aquesta mateixa seu la ponència del meu predecessor, el doctor Daniel Blai Berrueta, que avui tindria l'oportunitat de sentir el mateix goig que ell va sentir per ser mereixedor d'aquest premi. Com molt bé s'ha recordat, el Premi Ferran Armengol i Tubau és un dels pocs guardons que es concedeixen al món en el camp científic de les assegurances. Vull agrair públicament a la Societat Catalana d'Economia que hagi mantingut viva fins al dia d'avui la iniciativa que els hereus dels esposos Armengol Mir van promoure fa 40 anys. Així com també vull agrair a tots els patrocinadors actuals del Premi, la Mútua de Propietaris, el Col·legi de Mediadors de Catalunya i el Col·legi d'Actuaris de Catalunya, el seu fonamental suport. M'agradaria explicar-los alguns dels motius pels quals la distinció que el jurat del Premi ha tingut a bé de concedir-me em fa moltíssima il·lusió. En primer lloc, hi ha el fet que el treball guardonat ha estat elaborat a partir d'un bossí de la recerca que acabarà formant part de la meva tesi doctoral. Així doncs, aquest reconeixement me'l prenc com un alè d'ànim i com una recompensa anticipada i inesperada als esforços que representa l'inici d'una carrera de recerca. En un segon lloc, perquè, tal com els acabo de dir, sóc un investigador novell i aquest guardó representa un reforç sobtat a una decisió arriscada que vam prendre juntament amb la meva dona ara fa una mica més de 4 anys. Vam fer una aposta decidida per dedicar-nos, ni que fos durant un període curt de temps, allò que sempre havíem volgut fer i que mai havíem trobat el moment de fer, malgrat que aquesta decisió impliqués la renúncia a algunes comoditats. No tothom que fa aquest tipus d'apostes les pot veure recompensades. I és per això que avui nosaltres ens sentim especialment afortunats. I en tercer lloc, perquè considero que la decisió del jurat del Premi del Treball Noves mesures de risc a efectes de solvència de les companyies d'assegurances reflecteix, encara que els membres del jurat potser no en siguin conscients, el reconeixement a un tipus de recerca molt interdisciplinar i que es nodreix simultàniament de l'academicisme i de la pràctica professional. M'explicaré. La meva formació acadèmica és matemàtica i, malauradament, no vaig saber de l'existència de les ciències actuarials fins a la meva incorporació al món laboral. A KPMG vaig tenir l'oportunitat de treballar amb actuaris, economistes, llicenciats en ADE, informàtics, estadístics i altres professionals de perfils molt diversos, però sempre al voltant de problemes relacionats amb riscos actuarials o financers. Allà vaig descobrir que el tractament que es feia de tots aquests temes era eminentment probabilista i estadístic i que m'agradaven especialment els temes de caràcter més tècnic i de càlcul. Després d'uns anys sense els quals no es pot entendre la recerca avui guardonada, vaig decidir provar d'encetar una carrera investigadora en aquest àmbit. Vaig triar la Universitat de Barcelona i vaig tenir la sort d'incorporar-me al Risk Center que dirigeix la doctora Montserrat Guillén.
En aquest grup de recerca he tornat a treballar amb actuaris, economistes, llicenciats en ADE, informàtics, estadístics i altres investigadors de perfils molt diversos, sempre volcant esforços conjunts per fer investigació de qualitat en l'àmbit dels riscos actuarials i financers. Si en un lloc vaig descobrir que els aspectes tècnics i de càlcul m'agradaven, en l'altre he descobert que sense cap mena de dubte m'apassionen. Si a més hi afegeixen l'estreta relació que té el Risk Center amb entitats asseguradores ubicades a Catalunya i l'oportunitat que he tingut de participar en algun dels projectes de col·laboració conjunta vigents, entendran que consideri balancejada la contribució acadèmica i la de la pràctica professional en el meu treball. Abans d'entrar en detall en el contingut del treball, crec adient fer alguns comentaris previs que el contextualitzen. Pretenc només fer un esbós d'alguns conceptes sense entrar en la seva definició rigorosa. Entenem per risc la possibilitat de patir pèrdues ocasionades per algun esdeveniment futur. Així doncs, el concepte de risc que faré servir estarà sempre vinculat a variables aleatòries que representen pèrdues futures. En el sector assegurador i financer és habitual categoritzar el risc en funció de les fonts que generen aquestes pèrdues. Sense ànim de ser exhaustiu en els exemples de categorització, si aquestes fonts són els canvis en preus d'actius, llavors parlem de risc de mercat. Si són situacions d'impagament de les contraparts, parlem de risc de crèdit. Si les fonts de pèrdua són errors informàtics o humans associats als processos de negoci, parlem de risc operacional. Si ho són algunes deficiències en el càlcul de primes als assegurats, parlem de risc de prima i de reserva. Si les fonts de pèrdua són variacions en les sinistralitats contemplades, parlem de risc de subscripció, i així amb un llarg etcètera. Des d'aquest punt de vista, haurem d'entendre la gestió del risc en un sentit ampli. Contemplarà la detecció de les fonts de les pèrdues, l'avaluació de les probabilitats d'aquestes pèrdues, la determinació de reserves per fer-hi front, l'establiment d'estratègies per mitigar les pèrdues futures, el disseny de plans d'acció en cas de pèrdues inesperades i tots aquells aspectes que ajudin a reduir o a controlar aquesta possibilitat de pèrdues futures. Un dels aspectes crucials per poder gestionar el risc és disposar d'eines per quantificar-lo. I aquest no és l'únic motiu de la importància actual de la quantificació del risc. I hem d'afegir, a més, que les regulacions del sector bancari i assegurador que estan en marxa han posat especial èmfasi en dita quantificació. És precisament per això que són de rellevància les mesures de risc, perquè permeten resumir tota la informació continguda en la distribució d'una pèrdua aleatòria en una quantitat econòmica que la quantifica i que habitualment representa imposts de pèrdues associades a esdeveniments futurs adversos. Actualment, les entitats asseguradores estan subjectes a requeriments de capital establerts per recomanacions i directrius elaborades pels organismes reguladors. Típicament, aquests requeriments són iguals o proporcionals al valor que pren una mesura de risc, el qual determina un coixí mínim de liquiditat per evitar situacions d'insolvència. La directiva 2009/138/EC de 25 de novembre de 2009 de la Comissió Europea, popularment coneguda com Directiva Solvència II, estableix les bases de la normativa reguladora i de supervisió de les entitats asseguradores europees. D'aquesta normativa ja s'han començat a parlar a finals dels 90, principis dels 2000, però finalment s'ha arribat a la seva fase de posada en marxa oficial que està fixada per l'1 de gener de 2016. El marc normatiu Solvència II té moltes semblances amb el marc normatiu Basilea III de la banca, però també té algunes diferències. Com a similituds destacables, la seva estructura en tres pilars. En el primer s'estableixen uns requeriments de capital. En el segon es dibuixen les línies mestres perquè les entitats orientin tot el seu funcionament intern entorn a la gestió del risc. En el tercer s'estableixen obligacions de transparència en la informació sobre el risc que prenen aquestes entitats. Com a diferència notable, Solvència II deixa molt clar en tot moment que l'esperit de la normativa
ha de ser protegir l'assegurat davant possibles situacions d'insolvència de la companyia asseguradora. La manera de fer-ho és forçar les entitats a fer, documentar i reportar una bona gestió del risc. Quan a idees molt escuetes entorn als tres pilars de solvència 2, voldria remarcar les següents. Al pilar 1 es contemplen totes les fonts de riscos. Es proposa una fórmula estàndard a la que totes les entitats es poden acollir per calcular els requeriments de capital. I alhora es permet que cada companyia pugui proposar maneres pròpies de quantificar aquests requeriments de capital. Això és el que es coneix com models interns, que tant poden ser totals, si contemplen totes les fonts de risc, o parcials, si només en contemplen algunes. Aquests models interns han de ser aprovats per les autoritats supervisores abans de poder utilitzar-se per establir els requeriments de capital. El pilar 2 té com a element fonamental el procés ORSA d'autoavaluació dels riscos de l'entitat. En aquest procés es dona llibertat a les companyies per considerar els models que més útils els siguin per fer aquesta avaluació i s'incentiva la idea d'analitzar la solvència de les entitats a períodes més llargs de temps del que marca el requeriment de capital del pilar 1. De manera natural, segons el meu entendre, el procés ORSA serà el millor banc de proves dels models interns en les fases prèvies a sol·licitar-ne el seu ús per al pilar 1. Finalment, el pilar 3 vetlla perquè totes les entitats asseguradores europees comparteixin uns mateixos informes de risc a trametre a les autoritats supervisores de cada país. La mesura de risc de referència, tant en el sector bancari com en l'assegurador, és el Value at Risk, o VAR en les seves sigles en anglès. Aquesta mesura de risc va ser introduïda a mitjans dels 90 pel banc d'inversió JP Morgan, que poc després va crear una divisió anomenada Risk Metrics que s'encarregava de fer-ne difusió i de documentar diferents metodologies de càlcul del VAR. Aquesta mesura de risc ha tingut una gran acceptació i ha influït molt positivament la seva senzillesa i el fet que en moltes situacions se'n pot obtenir un valor exacte o aproximat de manera fàcil. El càlcul del VAR és equivalent al càlcul del quantil de la funció de distribució de la pèrdua aleatòria que estiguem analitzant, quantil a un nivell de confiança que prèviament haguem fixat. En assegurances, el nivell de confiança s'ha fixat al 99,5% i l'horitzó temporal de pèrdua en un any. Teòricament, això estaria associat a patir insolvència un de cada 200 anys. La veritat és que semblen uns paràmetres prou prudents. Certament ho serien si fóssim tots capaços d'eliminar el risc de model, que és el risc que introduïm quan fem hipòtesis desafortunades sobre com es distribuirà la nostra pèrdua aleatòria o sobre la validesa de les eines de quantificació del risc que estem fent servir. A banda dels problemes derivats del risc de model, a nivell teòric el VAR té dues mancances principals. Per una banda, es despreocupa completament dels successos adversos que es donin fora de l'interval de confiança. En el cas de solvència 2, el VAR no proporciona informació sobre com de greu seran les pèrdues en el 0,5% dels casos que queden fora de focus. I per l'altra, no sempre satisfà la propietat de supeditivitat. Una mesura de risc és supeditiva si aconsegueix reflectir sempre i en tot moment la idea de que diversificar la nostra cartera és una bona pensada. Evidentment, existeixen en la literatura financera i actuarial alternatives al VAR, pensades per superar-ne les deficiències. El Tail Value at Risk n'és una de les més populars i ha estat usada en normativa suïssa i canadenca per posar alguns exemples. Però té uns inconvenients diferents als del VAR. Per començar, encara tenim la mala sort de no posar-nos d'acord en el nom d'aquesta mesura de risc. De fet, molts de vostès la coneixeran com Conditional Tail Expectation, com Expected Shortfall, com Average Value at Risk, com Conditional Value at Risk, com Tail Conditional Expectation, i de ben segur que me'n deixo alguna.
Aquest no és un problema greu sempre que deixem clara la definició associada al nom des d'un bon començament. A grans trets, nosaltres entendrem per T-bar, el nivell de confiança alfa, el valor mig dels quantils de la pèrdua aleatòria que superin el valor del bar al nivell de confiança alfa. El que sí que preocupa més a les entitats és que fer servir el T-bar per quantificar els requeriments de capital regulatori en dispara les quanties. Les companyies del sector assegurador i també les del sector bancari prefereixen minimitzar el nivell de les reserves de capital exigit per les regulacions de solvència, perquè han d'enfrontar-se amb nombroses restriccions respecte a com aquestes reserves poden ser invertides. I, per tant, el rendiment que en poden obtenir acostuma a ser menor que el que proporcionarien altres oportunitats d'inversió menys restrictives. El que resulta un inconvenient per a les entitats pot no ser-ho tant pels organismes reguladors, perquè controlar el risc de les companyies asseguradores és fonamental de cara a protegir els consumidors i els inversors, malgrat que entre ells puguin tenir interessos contraposats. Requeriments estrictes de capital de solvència, com els que es deriven d'usar el T-bar, poden limitar la capacitat de les entitats, però transmeten seguretat als consumidors i garanteixen la posició de la indústria asseguradora dins l'economia. En la taula que els mostro, crec que queda clarament reflectit aquest sensible increment de capital en passar d'usar el bar a usar el T-bar amb el mateix nivell de confiança. Els valors d'aquesta taula es corresponen a pèrdues simulades a partir de dades reals i estan expressats en milers d'euros. La hipòtesi que es feia sobre la distribució de les pèrdues associades a les dades era més senzilla possible, que era usar la distribució empírica. A la taula es pot veure també, amb la informació que proporcionen les dues darreres columnes, que el bar no és supeditiu en aquest cas, mentre que el T-bar sí que ho és. Dit d'una altra manera, en aquest cas el bar de la suma és més gran que la suma dels bars individuals i, per tant, el bar estaria indicant que mantenir juntes les línies de negoci associades a les pèrdues X1, X1, X2 no és desitjable. Per intentar exemplificar una mica més el contingut d'aquesta taula, poden pensar que X1 i X2 són les pèrdues associades a dos rams diferents d'assegurances generals d'una companyia, per exemple, el ram de llar i el ram d'automòbil. El que ens estaria dient el bar, amb els valors de la primera línia, és que, a grans trets, la pèrdua màxima que esperem pel ram de llar, si és X1, això és de 38,8 milers d'euros, i el d'X2 de 6,4. Però paradoxalment, si els tenim tots junts, els dos junts, esperem una pèrdua en el 95% dels casos màxima de 47,6 milers d'euros. I aquest 47,6 és més gran que la suma del 38,8 i el 6,4. I amb el que el bar ens estaria indicant que més valdria desagregar la companyia i separar el ram de vida i el ram de llar i el ram d'automòbils, perquè a nivell regulatori en sortiria millor. Val? És a dir, el bar, en aquest sentit, és en el que no reflecteix la propietat, o sigui, la propietat de diversificar una cartera és bo. Val? Bé, després de tota aquesta introducció, tenint en compte aquestes consideracions preliminars, el treball que els estic presentant pren com a punt de partida les següents preguntes. En primer lloc, és possible obtenir noves mesures de risc que sempre prenguin valors entre els del bar i els del T-bar? Si la resposta fos afirmativa, llavors, per exemple, aquestes noves mesures de risc podrien resultar eines profitoses per arribar a compromisos entre la indústria asseguradora i les autoritats supervisores, que transmetrien als consumidors una voluntat ferma per ambdues parts de reforçar la solvència de les asseguradores europees. I això s'assoliria sense augmentar dràsticament els requeriments de capital regulatori que estan dibuixats en el pilar 1 de solvència 2. La següent pregunta té a veure amb si, a més,
podem demanar senzillesa i claredat a les noves mesures de risc? És a dir, poden ser senzilles d'entendre, d'explicar i de calcular? Han de tenir present que els gestors de risc sempre preferiran mesures de risc senzilles i directes, més que no pas alternatives complicades, perquè ells són els responsables de comunicar, tant internament com externament, els valors que tornen aquestes mesures de risc quan les apliquen al negoci que gestionen i, per tant, el tipus de decisió que s'han de prendre amb aquests valors. Una altra qüestió a tenir en consideració és si serem capaços, amb les noves mesures de risc, de resoldre el mateix tipus de problemes que podem resoldre amb el VAR i el TEVAR. Perquè si les possibles aplicacions d'aquestes noves propostes fossin molt restringides, difícilment serien d'utilitat pràctica. I la darrera pregunta està relacionada amb les propietats vinculades amb la subadditivitat que podrien arribar a satisfer aquestes noves mesures de risc. Aquesta darrera pregunta, al meu entendre, és la que aproparia el treball a la recerca que habitualment es fa en relació a les mesures de risc, que és de caràcter més axiomàtic. Però crec que les tres primeres preguntes evidencien que el plantejament global inicial té un caràcter molt més pràctic i aplicat. Considero que hi ha hagut un pas previ imprescindible per poder respondre positivament les preguntes que els acabo d'exposar. Aquest no ha estat cap altre que triar una de les possibles interpretacions del VAR i el TEVAR, la que les considera mesures de risc de distorsió. Sense afilar prim, on podem entendre que el valor que torna una mesura de risc de distorsió en aplicar-la a una pèrdua aleatòria no és res més que l'esperança matemàtica d'aquesta variable aleatòria, però calculada després d'haver-ne distorsionat la seva funció de distribució. La manera de distorsionar aquesta funció de distribució depèn de cada mesura de risc i cada mesura de risc ho fa a través del que s'anomena funció de distorsió. Per exemple, a l'esquerra de la pantalla podem veure la funció de distorsió associada al VAR a un nivell de confiança alfa. Com els he explicat, és la mesura de risc de referència tant a nivell regulatori, bancari com assegurador. I a la dreta, l'associada al TVAR al mateix nivell de confiança. En l'eix de les X, el que hi ha representat són les probabilitats de supervivència originals de la variable aleatòria i en l'eix de les Y les probabilitats de supervivència distorsionades. Com poden observar, les respectives funcions de distorsió del VAR i del TVAR no difereixen gaire. Ho fan només en l'interval que va del valor 0 al valor 1 menys alfa, que és el que marca la cua dreta de la funció de distribució de pèrdues, és a dir, les pèrdues extremes al nivell alfa. El fet que la funció de distorsió del VAR en aquesta cua valgui 0 és un indicador de que no la té en consideració de cap manera. Tanmateix, la funció de distorsió del TVAR s'hi pren valors diferents de 0 en aquesta cua i, amb un argument similar, això ens indica que no l'està ignorant. Aquest pas previ és el que fa buscar funcions de distorsió que prenguin valors de diferents de 0 en l'interval 0 o menys alfa, però no tan grans com els de la funció de distorsió del TVAR, perquè així la intenció és intentar trobar mesures de risc més conservadores que el VAR, però menys conservadores que el TVAR. Aquesta idea, combinada amb l'ús de fer servir funcions molt senzilles per explorar les alternatives, és la que dona lloc a la definició de les noves mesures de risc que es proposen en l'obra guardonada, les GLOBAR. El gràfic que veuen en pantalla queda reflectida l'estratègia que s'ha seguit i es posa relleu el fet que aquestes noves mesures de risc dependran de quatre paràmetres en lloc d'un de sol. Disculpin. A més del paràmetre alfa, s'hi afegeixen el paràmetre beta, que és un nivell de confiança addicional i més prudent que l'alfa, i els paràmetres H1 i H2, que representen els valors amb els quals es distorsionen les probabilitats de supervivència U menys beta i U menys alfa, respectivament. Aquí tenim la probabilitat de supervivència U menys beta, que es distorsiona
amb el valor H sub 1, la probabilitat de supervivència o menys alfa que es distorsiona amb el valor H sub 2. Que la probabilitat de supervivència o menys beta sigui més petita que la U menys alfa, el que ens està indicant és que el nivell de confiança beta és més conservador que el nivell de confiança alfa. Les línies vermelles fan referència a la funció de distorsió del T-bar al nivell alfa i les blaves a la funció de distorsió del T-bar al nivell beta. A la part de l'esquerra del gràfic poden observar una funció de distorsió d'una global que sempre prendrà valors entre els del bar alfa i els del T-bar alfa. És a dir, és una nova mesura de risc que respondrà positivament a la primera pregunta que plantejava. A la part de la dreta, en canvi, queda reflectida la idea d'una global compresa sempre entre dos T-bars, el de nivell alfa i el de nivell beta. Els la mostro per posar de relleu que la flexibilitat d'aquesta nova proposta que es fa al treball. Havia exposat quatre preguntes que motivaven el treball. La segona pregunta que plantejava feia referència a si les noves mesures de risc serien senzilles d'entendre, d'explicar i de calcular. Convindran amb mi que haver de fer menció a funcions de distorsió per explicar les global les pot fer un pèl obscures. I és per aquest motiu que el treball es dedueix un resultat que permet evitar passar per aquest camí per explicar-les. El resultat no consisteix en res més en que demostrar que, de fet, les global acaben sent una combinació lineal de tres altres mesures de risc. Un T-bar al nivell beta, un T-bar al nivell alfa i un bar al nivell alfa. Els pesos d'aquesta combinació lineal han de sumar 1 i com era d'esperar, estan relacionats amb els quatre paràmetres de les global. Però deixant de banda això, també convindran ara amb mi que és fàcil d'entendre, d'explicar i de calcular una mesura de risc que pondera unes altres tres mesures de risc que ja en teníem i que en molts casos ja sabíem calcular. L'aplicació més immediata d'aquest resultat és que coneixent expressions analítiques tancades pel bar i pel T-bar de pèrdues aleatòries en funcions de distribució específiques, obtenim directament les expressions analítiques tancades de les global pel mateix tipus de distribucions. És el cas, per posar un exemple, de les pèrdues que es distribueixen com una variable aleatòria normal. Però també obtenim resultats similars si en lloc de disposar d'expressions analítiques tancades, del que disposem és de mètodes d'aproximació als valors del bar i del T-bar. Un exemple d'aquest cas seria el que s'anomenen aproximacions de Cornish-Fisher per al bar i el T-bar, que donen lloc immediatament a les corresponents aproximacions de Cornish-Fisher per a les global. Ens quedaven un parell de preguntes per respondre. Una relacionada amb la preocupació per si les noves mesures de risc servirien per resoldre el mateix tipus de problemes que els que es podien resoldre amb el bar i el T-bar. I l'altra relacionada amb les propietats de subadditivitat d'aquestes noves mesures de risc. Al treball es fan notar els següents aspectes. Els problemes d'assignació de capital en assegurances són molt freqüents i consisteixen a repartir una quantitat econòmica entre diferents agents en funció del risc que cada agent està prenent. Hem d'entendre el concepte agent d'una manera àmplia. Pot referir-se a una unitat de negoci, a un ram d'una companyia o a línies particulars d'un ram, per posar alguns exemples. La qüestió principal és que totes aquelles propostes existents a la literatura que fan servir el bar o el T-bar per fer l'assignació de capital són fàcilment adaptables per a que les global s'utilitzin per fer l'assignació de capital. I aquest és un resultat que es discuteix en profunditat al treball i sobre el que s'hi posa especial interès. De fet, crec recordar que és l'article 123 de la directiva Solvència 2, fa referència que les entitats han de lliurar anualment el que es coneix com un informe d'atribució de pèrdues i guanys.
els problemes d'assignació de capital encaixen perfectament en aquests informes. Llavors, diguem, saber resoldre aquests problemes amb noves mesures de risc les fa útils també de cara a la directiva. Per altra banda, relacionat amb la subeditivitat, es defineix el concepte d'alfa subeditivitat d'una mesura de risc per un parell de variables aleatòries. Aquest concepte formalitza la idea d'assegurar que la mesura de risc identifiqui el benefici de diversificació com a mínim en les cues comunes de les dues variables aleatòries. Així, quan les coses van malament de manera simultània, la mesura de risc ens està indicant que encara hagués pogut anar pitjor si tinguéssim el negoci atomitzat. En el cas de les Globar, la condició que han de respectar per ser candidates a satisfer aquesta propietat d'alfa subeditivitat en cues és que la seva funció de distorsió ha de ser còncava en l'interval 0 o menys alfa. Intentaré resumir una mica tot el que he explicat fins ara amb una taula. En aquest bloc retolat rang complet podem veure els valors de tres mesures de risc diferents per l'exemple que ja els havia mostrat amb anterioritat. De fet, el que veiem és que s'ha incorporat els valors d'una Globar amb uns paràmetres que podem veure en pantalla. S'hi pot observar que aquests valors de la Globar sempre queden entre els del bar 95 i els del T-bar 95. O sigui, el 61,7 està entre el 38,8 i el 112,5 i realment passar de 38,8 milers d'euros a 112,5 milers d'euros és multiplicar per 4 les reserves de capital. Si aconseguim amb les Globar multiplicar-les només per 2, doncs ja és un què. Però també es pot veure que les Globar no són subeditives, que aquesta Globar en concret no és subeditiva en tot el rang. Això ho indica el valor menys 1 de la darrera columna. El que està passant aquí és com passava amb el bar, que el bar de la suma és més petit que és més gran que la suma dels bars. Val? Però de totes maneres, la Globar suavitza la manca de subeditivitat del bar, perquè el benefici de diversificació amb la Globar és més gran que amb el bar 95%. Si passem d'un benefici negatiu de menys 2,4 a un benefici negatiu, però de menys 1. Val? Si afegim ara el bloc cua dreta comuna al 5%, podem observar una altra vegada com els valors de la Globar, restringida a aquest nou rang, estan entre els del bar 95 i els del T-bar 95 restringits al mateix rang. De fet, s'observa que el bar queda anul·lat a la cua, com ja sabia que passava. O sigui, aquests zeros que hi ha a la quarta filera de la taula eren zeros esperats. Ens estem restringint a la cua dreta comuna de les dues variables aleatòries i de la seva suma. Per tant, el bar passa, o sigui, ignora completament aquestes cues i, per tant, d'aquí els valors zeros. Però, el que es veu és que la Globar sí és 5% supeditiva en cues per aquest parell de riscos, perquè restringida en aquest interval 0,1 menys alfa, 0,5%, ens està donant ara sí que la Globar de la suma és més petita o igual que la suma de Globars. En resum, respecte a les Globar, aquestes noves mesures de risc, efectes de la solvència de les companyies d'assegurança, permeten quantificar el risc de manera fàcil si sabem com quantificar el bar i el T-bar. Principalment perquè aquesta quantificació del risc es pot interpretar com un balanç de tres escenaris de quantificació de risc diferents i coneguts.
S'ha de fer de notar que les Glovar milloren la mesura del risc amb el VAR perquè permeten tenir en compte les cues de les pèrdues. I també considerar aquesta propietat que hem definit d'alfa supeditivitat en cues. Però evidentment aquests avantatges tenen uns costos. Per una banda s'està incrementant el nombre de paràmetres i s'obté, per una altra, una càrrega superior de capital regulatori que el que s'obtindria amb el VAR. Tancaré els comentaris sobre el treball, potser per on els hagués hagut de començar, per la seva estructura. He triat de fer-ho així perquè, després del que els he exposat, crec que es podrà entendre millor l'esquema que els presento. L'obra està dividida en tres parts i un apèndix i està escrita en anglès i du per títol New Risk Measures for Solvency Purposes in Insurance Companies. La primera part consta de dos capítols i està dedicada a la presentació teòrica de les Glovar i a la definició de la subeditivitat en cues. Si defineixen les Glovar, s'explica la seva relació amb el VAR i el TVAR i s'aprofita aquest lligam directe que els he comentat entre totes elles per a mostrar expressions analítiques tancades per les Glovar per diferents funcions de distribució. Normal, log normal, paretos generalitzades. A més, es dedueixen expressions per a les aproximacions de Cornish-Fisher de primer ordre de les Glovar. Hi ha un petit apartat que estableix una relació existent entre les Glovar i una altra família de mesures de risc, que es diu Tail Distortion Risk Measures, i finalment es proposa la definició d'aquesta propietat de subeditivitat en cues per un parell de riscos fixat a un nivell de confiança que els he comentat, i es fa un comentari sobre els motius d'introduir aquesta nova definició. Es demostra la proposició que estableix quines Glovar són susceptibles de satisfer la propietat i s'acaba aquesta part amb una discussió sobre les actituds a mesurar el risc que es poden tenir en compte amb les Glovar. Aquestes actituds a mesurar el risc amb les Glovar estan relacionades amb els pesos que se'ls dona als diferents tres escenaris de risc, de mesura de risc que estem fent servir, el TVAR al nivell beta, el TVAR al nivell alfa i el VAR al nivell alfa. La segona part consta de tres capítols, tots ells enfocats a il·lustrar diferents situacions pràctiques en el món de les assegurances en les que es poden fer servir les Glovar. Els tres exemples tenen en comú el conjunt de dades del qual es parteix, que són unes dades transformades però que provenen d'una companyia asseguradora. El primer capítol mostra els valors que diferents mesures de risc de la família Glovar donen a les pèrdues aleatòries analitzades, o sigui, el que es fa és moure els paràmetres de la Glovar, i també en funció del tipus de distribució que se suposa que està caracteritzant les pèrdues. El segon capítol il·lustra la propietat de subeditivitat en cues i la compara amb la propietat de subeditivitat. El tercer capítol mostra un exercici d'assignació de capital seguint criteris proporcionals i usant una Glovar que és supeditiva en cues en l'exemple treballat. De fet, la Glovar que els he mostrat en les taules d'aquesta presentació. Per poder fer-ho, s'introdueixen els conceptes i resultats teòrics necessaris relacionats amb els problemes d'assignació de capital que fins a aquest punt del treball no s'havien introduït. Les taules que els he mostrat estan extretes d'aquesta segona part. I per finalitzar, i de manera molt breu, a la tercera part es fa una referència a aplicacions d'àmbits diferents de l'assegurador en les quals les Glovar hi tenen una cabuda natural. L'apèndix agrupa les demostracions de les proposicions que apareixen al treball perquè ens va semblar que incloure-les en el text feia la lectura del text més feixuga. Llavors, no puc deixar de fer menció al fet que aquesta monografia està basada en el contingut dels articles que els mostro en pantalla. Han estat publicats en revistes científiques internacionals de l'àmbit actuarial i, com poden veure, he tingut el plaer de compartir-ne l'autoria amb el doctor Miguel Santolino, que és el meu director de tesi, i la doctora Montserrat Guillén, que és la tutora del meu doctorat.
Sense ells no hauria estat possible aconseguir posar ordre a les idees que em ballaven pel cap, a formalitzar-les i a interpretar-les de la millor manera possible. És per això que els agraeixo profundament el seu guiatge en la recerca. He estat autoritzat per ambdós a compilar les idees i les figures d'aquestes publicacions i d'altres documents de treball conjunts en la monografia que avui resulta premiada i a ser-ne considerat a tots els efectes l'únic autor. Considero que la línia de recerca oberta amb les Globar encara té molt recorregut. Per posar-los tan sols uns exemples, actualment estem treballant en l'ús d'aquestes mesures de risc per detectar canvis en el perfil de risc de les entitats entre dos períodes consecutius. I tenim, a més, previst abordar una anàlisi estadística detallada dels estimadors paramètrics, semiparamètrics i no paramètrics de les Globar. Encara em permetré un parell més de llicències, si no els molesta. No puc deixar passar l'ocasió de fer una crida a que tots apostem fermament per la recerca i per la transferència de coneixement entre el món acadèmic i el món empresarial. He tingut la sort de conèixer a prop les dues vessants al sector assegurador i financer. Actualment tinc la fortuna de pertànyer al Risk Center de la Universitat de Barcelona, la recerca del qual en l'àmbit actuarial està reconeguda internacionalment. Simultàniament, però, el grup es preocupa de fer transferència de coneixement al sector privat. I aquests dos fets és possible que siguin poc coneguts a Catalunya, però és un clar exemple de dues actituds que em semblen especialment lloables. Per una banda, la de les entitats asseguradores que periòdicament fan confiança a l'equip investigador del Risk Center. I per l'altra, l'actitud de la direcció del grup de recerca que sempre ha fet una aposta decidida perquè les col·laboracions fossin possibles i profitoses per ambdues parts. Considero primordial mantenir aquest esperit i que tants grups de recerca i entitats com sigui possible el prenguin com a propi. En aquest sentit, per exemple, els doctorats industrials a Catalunya poden ser un bon recurs per vehicular aquestes relacions, però cal recordar que no són l'única alternativa. Es poden establir convenis de molts tipus entre les entitats i els grups de recerca. Es prego, doncs, que facin confiança a la recerca. Només expandré uns minuts més del seu temps. Vull acabar aquesta exposició donant les gràcies. En primer lloc, la més profunda gratitud a tota la meva família i als meus amics. Tinc la sort de poder comptar tant amb els uns com amb els altres en tot moment. En segon lloc, gràcies als meus companys al Risk Center i a la Facultat d'Economia i Empresa de la UB per haver-me acollit des del primer moment amb els braços oberts i per ser constantment referència de coneixement i de professionalitat acadèmica. En tercer lloc, tinc molt bons records de diferents persones amb les que he tingut el gust de treballar en la meva etapa professional i els vull agrair a totes elles les experiències compartides. Finalment, torno a donar les gràcies al distingit jurat d'aquesta 11a edició del Premi Ferran Armengol i Tubau per haver considerat que l'obra Noves mesures de risc efectes de solvència de les companyies d'assegurances era mereixedora del guardó. I també i molt especialment vull donar-los les gràcies a tots vostès per la seva assistència a aquest acte, per haver-me fet costat en aquest moment tan significat per mi. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor Bellés. Unes paraules del senyor Christopher Bunce, el director general de la Mútua de Propietaris. Senyor president, senyors membres del jurat, senyor Bellés i Sant Pere, o Sant Pere, no hi ha moltes coses que puc dir després d'aquesta dissertació que m'ha semblat molt, molt interessant. De fet, fins fa, crec que 3 setmanes o 4 setmanes, jo no sabia que Mútua de Propietaris patrocinava aquest premi. Jo he vingut d'una mica per investigar què estem finançant. I la veritat és que m'ha semblat molt interessant la ponència, el contingut de la ponència i escoltar
que tenim centres com el Risk Center a la Universitat de Barcelona, que em sembla algo que tenim que d'alguna manera com societat potenciar. D'alguna manera, i amb la Mercedes fa temps que hem parlat d'això, les societats més desenvolupades són societats on l'assegurança està més, d'alguna manera, més desenvolupada envers les societats menys desenvolupades. I d'alguna manera tenim la sort al nostre mercat i aquí a Barcelona tindre algunes companyies d'assegurances importants. De fet, la nostra, la Mútua de Propietaris, és la companyia d'assegurances més antiga, no només de Catalunya, sinó de tot el mercat espanyol, i probablement una de les empreses més antigues de tots els sectors al nostre mercat des de quasi 180 anys. I d'alguna manera el futur de la nostra societat, d'una societat cada vegada més evolucionada, depèn molt d'una gestió adequada dels riscos i en aquest sentit crec que tots aquests estudis redunda d'alguna manera en la gestió més eficaç dels capitals, d'alguna manera de les societats generals i de les companyies de assegurances en especial. Dit això, bàsicament, per mi ha sigut un plaer escoltar la ponència i estic segur que continuarem en contacte d'alguna manera fora de l'àmbit purament acadèmic. Moltes gràcies, Bonsel, tot i que se n'hagi enterat fa poc que vostès patrocinaven el premi, els hi agraïm força que ho facin. Ho hem fet durant els últims anys, les últimes edicions. I jo em volia adreçar una mica al senyor Bellés. El premi per vostè, evidentment, és un reconeixement del treball que ha fet. Però per nosaltres, pels que ens agrada que hi hagi recerca científica en el camp de l'economia, com he dit abans, i molt particularment, doncs, també gràcies a la Mútua, a la Fundació Armengol i Mir abans, i els esforços de tots, podem seguir treballant també amb recerca en el camp de les assegurances. Sisplau, no acabi aquí, ni molt menys. Crec que vostè ha fet una bona contribució. Jo ja em vaig llegir la seva obra, vaig ser un dels que... tots els membres del jurat se la van llegir, però jo la vam discutir força, com he dit abans, a les discussions del jurat. I evidentment no ens en penedim gens, al contrari, la seva exposició d'avui ens ha semblat que era molt entenedora per les persones del sector de les assegurances, evidentment, i també pels economistes en general, però sisplau, vostè demostra que el premi que li lliurem avui ha de ser un començament perquè vostè segueixi treballant en aquest camp, demostra que té aptituds i que inclús li diré, com a honor de la Societat Catalana d'Economia. Estem cofois de tots els que hem premiat en els darrers anys, a tots els que hem premiat, els 11 que hem premiat. I volem seguir-ne estant, que quan donem el 12è, el 13è, el 14è premi, puguem dir aquest premi està reconeixent a persones molt vàlides i que segueixen treballant en el camp científic de les assegurances. Per tant, per banda de la Societat Catalana d'Economia i penso que també de les entitats que patrocina o col·laboren amb el premi, li donem les gràcies i l'animem a que segueixi així. Ara, per dirigir-me a tots vostès, diré l'acte el donarem gairebé per acabat, però amb dues qüestions. Primer, si em permeten, li lliurarem una placa i evidentment també l'import metàl·lic amb un xec del premi, i després estaran tots convidats a un petit mos, com diuen a Lleida, un mos aquí fora que també és ofert gentilment per la Mútua de Propietaris. Però sisplau, no se'n vagin perquè volem que participin amb el seu aplaudiment en el lliurament del guardó. Senyor Bellés, si pot venir.